L'Ajuntament del Cira ha presentat avui la programació de la Setmana de la Dona i l'obra guanyadora del primer concurs de cartells anunciadors del 8 de març. La xativina resident al Maria Bernal, ha aconseguit el primer premi amb la seva Venus, mentre que Pablo Ríos i Paula Serrano s'han emportat el segon i el tercer premi. Jo estic cursant el batxiller artístic en l'institut, entonces dibuixem moltes Venus i per a mi la Venus representa una dona forta i les mans simbolitzen a una dona marcada per la societat. Des de la Regidoria d'Igualtat i Polítiques Inclusives s'ha assenyalat la voluntat d'organitzar un concurs de cartells en cada data assenyalada, amb l'objectiu de convidar a la reflexió i crear debat en la societat. Per al 8M, per al 1 d'octubre, que és el dia de les persones grans, per al 25N, que és el dia contra la violència masclista, és dir, clar que sí, és dir, i més dates que n'hi ha ahir, i és la intenció en la que volem seguir avançant. Per què? Perquè això ens dona a repeu. Junten el concurs que anem a dir per ahir, per a poder fer altres actuacions, treballar en els instituts que s'estan fent xerrar i així si de més, però que això ens servisca per apropar-nos a ell i poder, en les distintes entitats que també col·laboren des de la taula de la convivència, el col·lectiu ITM, molta més gent, poder arribar realment absolutament a tota la ciutadania i que es generi un debat en cada un dels dies que es consideren institucionals cada any. La regidora Amèlia Blanquer ha assenyalat que el 8 de març es commemora els 365 dies de l'any, perquè hem avançat, però queda molt per fer. We'll be right back. Blanquer ha destacat barreres com la bretxa salarial, la violència de gènere o la dificultat de les dones en accedir a llocs de lideratge i ha assegurat que des del consistori es continuarà treballant en aquest sentit. Des del pacte d'estat s'està treballant des del 2017, després tenim la llei de serveis socials a què estem acoplant i la veritat és que dir que no s'estan fent coses seria faltar a la realitat, però el que volem és aprofundir molt més, seguir treballant i seguir avançant, perquè com bé he dit en la roda de premsa, és necessari, és necessari, doneu-se compte el ...com he comentat, les dones en Espanya... ...vostem des de 1933. Imagina, hem avançat moltíssim, però es queda molt de camí... ...i per això hem d'involucrar absolutament... ...a tota la societat en tots els àmbits. Pel que fa a la programació de la Setmana de la Dona... ...comptarà amb tot un seguit de gerrades, tallers, ponències... ...i conferències, del dilluns 4 al divendres 8 de març. S'abordaran temes com la seguretat, les autocures, la sexualitat... ...el sistema judicial o les noves masculinitats. I la setmana conclourà amb la lectura del manifest del 8 de març davant de l'Ajuntament i l'actuació d'un quartet de corda.